Està bé aquest projecte que se'ns ha ocorregut, que en definitiva no és ni més ni més que una mena de maridatge entre les diverses actuacions que hem ideat i presentat al llarg del temps. Es tracta de portar un agraïment i un reconeixement, un homenatge a la gent gran de tot arreu en nom dels presidents de les grans companyies a la que la gent gran, amb la seva contribució, ha fet que tinguin avui el valor en bolsa que tenen i hagin repartit al llarg dels últims 20 anys guanys i prosperitat, treball i beneficis per tanta gent.